Que reconfortant és sentir-se ben rebut. Sentir que quan arribes a un lloc al que no pertanys, t'esperen amb els braços oberts. Però acollim igual els que venen de visita que els que venen necessitats d'un lloc on quedar-se? Pues ya tiene suerte, porque si no yo le daba por las muletas. Oh man, espera. Al 1957 va caure una gran riuada a València, fent que el riu es desbordara, provocant nombrosos danys per tota la ciutat. Així podem veure una de les marques que donaren lloc a l'expressió «Fins ací arriba la riua», que atestigua fins on va arribar el nivell de l'aigua aquell octubre del 57. No. Les marques estan a les façanes, a les façanes que s'anegaren. Si la placa estiguera ahí, no seria una riuà, seria una pixarrà. Això que estàs mirant tu és un grafiti, home. Aleshores, què fica en fins ací ens l'estan clavant? Okay, now I get it. Oh, clavant! Oh, that's funny, man. Yeah. Many families lost their homes and they were quickly taken in. Everyone in Spain came to the aid of the Valencians, and then 20 years later... Oh my God! Oh my God! And then 20 years later, they changed the main course of the river, so that's why we are here, and we can enjoy a garden full of leisure facilities and... Badrà. Home, jo crec que per a un documental de la BBC, no sé, però com a tontaco de la setmana en YouTube, fijo. Nowadays, there are 18 bridges that cross the former course of the Turia River. Some are modern, like the Bridge of the Flowers, and others date even back to the 15th century, like the Trinity Bridge. Vicent, que estic així! Ja, però és que el partit este, saps, és molt més interessant que el que estàs contant tu. Un partit de futbol, molt bé! Grava! Anem a fer cinema verité! I així va ser com jo, un guiri que havia perdut els papers, i uns altres joves que no en tenien, compartirem un ratet l'esport favorit del país que ens havia rebut. Hey, colega, ¿puedo jugar soccer con vosotros? Estoy haciendo documental con mi amigo Vicente de la cámara. Mira, ¿qué hace? Me ha metido gol por tu culpa, coño. ¿Lo ves? ¿Ah? Anda, Gary. Lo línea. ¿Sabes? Sí. Perdón. Si quieres yo puedo arreglar. ¿Cómo? ¿Puedo jugar soccer con vosotros? Quita tu camiseta. Ok, sin camiseta. Sí. Vinga, Salinas, que ho estàs fent de categoria. Només ens falta tocar un poc la piloteta. Bastard. No, ho has vist? Ho has gravat, Vicent, has vist? Hòstia. Ei, tranquil, Home, este no, que té pinta d'estranger. Els negrets. Jo soc ciutadano americà, I no tinc papers, però només estava jugant al futbol con uns amics. ¿Qué problema n'hi ha? ¿Qué vas a pegar-me com els del 15M? Fascista! Archi, no rebotes, tio, tranquil. Tot el que tinc que aguantar. Va, no passa res, home. Què fa que levanta mitja camereta? No, Para, val. Però no t'ha dit que no graves, desgraciat. Estem en un país lliure, Això és girar el documental, així que... Democràcia real ja! Nan da ke da bari. Nan da Barcia i nan dingan jamanen di. Anya golle ni. Tu pots dir que vulguis. L'últim gol ha sigut legal. Hem guanyat els descamisetats, que ho sàpigues. Anya ni. Anke. Legal.
Que paradòxic és este món sense memòria que fa que el mateix riu que el 57 va fer desbordar la solidaritat d'aquest país no li queda ara ni un raconet per acollir a ningú que ho necessita. La vaca vol verga, la vaca vol verga, la vaca vol verga. Venga, venga, venga.